El dolent, tot i que esperat anunci de que Eivissa passarà dilluns a la zona groga del semàfor britànic, ara es suma un nou revés. La divisió holandesa de TUI, davant l'increment de contagis a Balears i després que el govern dels Països Baixos hagi recomanat no venir aquí, ha decidit cancel·lar tots els viatges a l'arxipèlag a partir de demà. Países que estaban funcionando muy bien, como siendo Holanda, y parece que han echado un poco el freno. Tendremos que ver lo que pasa. Decepción más que nada porque es un ejemplo de que no vamos bien sanitàriament. L'holandès, darrere dels anglesos i els nacionals, és un dels mercats emissors més importants d'Eivissa. Per això, la supressió de connexions no fa més que albirar dubtes. Pel que fa als britànics, sembla que no tot està perdut. Una vegada Eivissa ha estat ja unes setmanes dins la llista verda. Esta noticia viene un poco paliada y yo creo que hasta se puede ver positiva. Que no tienen que hacer cuarentena quienes vengan con la doble vacunación. Lo mismo la cuarentena con gente vacunada desde Gran Bretaña, que no han de guardar la cuarentena, a lo del año pasado, que era una cuarentena general. Malgrat això, les cancel·lacions de viatges procedents del Regne Unit s'han multiplicat des d'ahir. És preocupant, això és preocupant. I és que, mentre la incidència acumulada sigui el principal factor decisiu, predominarà la incertesa. Si solo se tienen en cuenta los contagios, que yo ya no tiene tanto valor como medida, pero bueno, de momento es lo que se tiene en cuenta en los países emisores. Davant aquest panorama, les patronals mostren resignació, però fent la vista un any enrere mostren un mig somriure. El principal desig ara és que l'any que ve, per fi, hagi passat tot.